Som en Jaume Colboni en aquest cicle d'entrevistes als candidats a l'alcaldia de Barcelona al 28M. Nosaltres volem sobretot donar-li la benvinguda a Jaume i agrair-li que accepti la invitació a venir. Moltes gràcies per convidar-me. Saps que per mi és un plaer venir a la Marina Barri i a la Marina Mitjà de Comunicació. Nosaltres volem parlar de la ciutat, però també volem parlar dels barris de la Marina, tot i que comencem una mica fent balanç d'aquest mandat que ha acabat en l'Ajuntament de Barcelona, però abans volem preguntar-li, perquè vostè ja té una trajectòria a l'Ajuntament de Barcelona de prop de 10 anys, ho dic bé? Massa, menys, però vaja, bastants gairebé. Anys, sí. Jaume, què li motiva a mantenir-se com a candidat a l'alcaldia? Doncs que la ciutat m'apassiona, Barcelona m'apassiona, els barris de la ciutat m'apassionen, m'agrada molt fer coses, propostes, projectes que transformen i milloren la vida de la gent, i la política local, la política que es fa des de l'Ajuntament o des d'un districte, és la política que de veritat transforma la vida de la gent, no? I veure com penses, doncs, com reformes un mercat, com canvies un carrer, com fas una parada de metro, i veure que això passa i que això millora la vida de la gent, doncs jo crec que és una satisfacció immensa, no? I que, a més, la feina d'alcalde, doncs encara no, si tot va bé d'aquí unes setmanes, és l'ofici més meravellós del món, no? Ser l'alcalde de la teva ciutat. Jaume, vostè representa un partit, el PSC, que és un partit que ha construït gairebé aquesta ciutat, l'ha dissenyada, ha participat molt en aquest disseny que tenim, però també és un partit al qual la ciutat li havia perdut confiança, no? Li vull preguntar quina relació té i vol tenir el PSC, que vostè lidera ara a la ciutat de Barcelona, en els barris que li havien estat fidels durant tant anys i que havien marxat. Però han tornat. I, de fet, a les últimes 2 o 3 eleccions, barris com els de la Marina, majoritàriament, d'una forma molt clara, han donat la confiança al Partit Socialista, segurament perquè han provat altres coses que han vist que no funcionaven, no? O perquè alguns altres partits havien generat moltes expectatives i al final doncs, la gent, les persones tenen memòria i saben efectivament qui ha transformat la ciutat i qui té la capacitat de millorar la ciutat de veritat, no? Sense més enllà de les proclames i dels discursos. I en aquest sentit jo estic molt content que en barris com el de la Marina, als barris del Besòs, a Nou Barris, a Sant Andreu, a Sant Martí, majoritàriament als barris treballadors, als barris on tradicionalment el Partit Socialista havia tingut suport majoritari, ja des de fa 4 o 5 anys, a les eleccions municipals del 19 vam guanyar, en barris com el de la Marina, o a les eleccions al Parlament vam guanyar, o a les eleccions generals vam guanyar, no? En aquest sentit s'ha produït una recuperació molt important de la confiança dels barris treballadors en el nostre partit. Quin aprenentatge porta, Jaume, haver liderat una ciutat així, haver estat també una estona a l'oposició i ara tornar a tenir un tret de sortida que de moment pinta bé per vosaltres perquè lidereu les enquestes? Sí, efectivament, en aquests moments tenim moltes enquestes que ens donen majoria, ens donen guanyadors, però per mi això no és el més important. Per mi l'important és que en aquestes setmanes que portem ja d'intensitat, jo he vingut moltes vegades a la Marina, ja ho sabeu, conec les entitats, he estat al mercat, en fi, hem fet molta activitat, no faig allò que es diu a vegades d'anar a visitar un barri, no? Que em sembla una paraula bastant horrorosa, sinó que he viscut i hem viscut amb els barris de la Marina, i jo, si vols que destaqui alguna cosa d'aquesta ciutat que mai em deixa de fascinar, és la capacitat que té la pròpia ciutat de reaccionar, no? El teixit associatiu, les entitats, també les empreses, és a dir, la capacitat que té la ciutadania de Barcelona de refer-se i de reaccionar i de col·laborar i de treballar amb l'Ajuntament quan marquem un objectiu compartit, no? Per exemple, doncs, jo crec que ara hi ha reptes molt importants a tota la ciutat, com és el tema de l'habitatge, i amb això, doncs, a la Marina del Vermell, per exemple, ja s'està produint un procés d'incrementar l'oferta d'habitatge assequible, sobretot per la gent jove. A mi em preocupa molt, és el que més em preocupa en aquests moments a la ciutat, és el preu de l'habitatge, del lloguer, i em preocupa molt que la gent jove que té una feina normal no li arribin els diners per viure a la ciutat de Barcelona, però també la capacitat que hem tingut de millorar la connectivitat del barri o dels barris de la Marina, gràcies també a la pressió
no? Veïnal i la reivindicació històrica. No hi ha objectiu que en aquesta ciutat no s'aconsegueixi quan aconseguim sumar la reivindicació, l'esforç, la participació amb un govern i amb un alcalde que sigui sensible i que tingui tota la ciutat al cap. No? Tota la ciutat al cap vol dir que en els barris que més ho necessiten, com són els barris de la Marina, l'esforç que ha de fer l'administració i l'esforç que ha de fer l'Ajuntament ha de ser superior. Candidat, vostè parla de l'habitatge i li vol preguntar, és aquest el gran repte que té la ciutat? Qual és el gran repte que té Barcelona de cara a aquest nou mandat? La ciutat, si la ciutat de Barcelona ha de ser un lloc per viure i per treballar. Moltes vegades parlem només de la qualitat de vida, de tenir més zones verdes, de que sigui més amable, més habitable, i és veritat, però ens hem de guanyar la vida. Hem de tenir feina. Les empreses han de funcionar, hem de poder, si pot ser, treballar a prop d'on vivim, i per tant jo crec que aquests dos reptes, el de la feina, el de tenir feina sobretot per la gent més jove, i el de l'habitatge, són els dos grans reptes que té Barcelona i que, afortunadament, ara doncs, tenim uns nivells d'atur relativament baixos, però en barris com la Marina, especialment, sempre hem tingut un nivell d'atur massa alt, no? I en parlarem, doncs ho parlem, no? I després el tema de l'habitatge, que aquí sí que hem començat ja a tornar a fer habitatge protegit a la ciutat, que és molt important, i tenim plans i sol per construir 40.000 habitatges en els propers 10 anys, més de la meitat dels quals seran de protecció oficial, no? Per tant, ho tenim enfocat, però avui per mi és el problema número 1 que té la ciutat. Li vull preguntar també sobre aquest model de ciutat que els ciutadans volen començar a mirar o almenys estem debatent. Quins sectors econòmics s'han de prioritzar d'ara en endavant? Doncs t'ho diré d'una forma molt, molt clara. Els que produeixin els llocs de treball més ben pagats i més estables. I aquests quins són ara mateix? Els que tenen a veure, sobretot en aquests moments, amb la tecnologia i amb les indústries netes. Per exemple, jo demà mateix vaig a visitar a la zona de l'antiga Nissan, del que era la Nissan fins ara, per visitar les empreses que posaran fàbriques, que bàsicament són, en el cas que visito demà, és Silence, que és l'empresa que fabrica els motors elèctrics de les motocicletes elèctriques, que són el futur de la mobilitat a Barcelona, i que crearan molts llocs de treball aquí a la zona franca. La meva preocupació és que aquests llocs de treball arribin també a la gent, sobretot a la gent jove dels barris de la Marina, és a dir, que l'entorn immediat del polígon de la zona franca es creï ocupació que serveixi per la gent de la ciutat. Estem treballant molt perquè hi hagi activitat econòmica a la ciutat i que, a més, estigui a prop dels llocs on estudiem, on treballem, i en aquest cas, doncs, clarament a Barcelona tenim una gran capacitat d'atraure empreses de tecnologia i empreses també que estan relacionades amb la indústria neta, aquí en el cas de la zona franca. No? Jaume, parla del sector de la tecnologia perquè és veritat que Barcelona està fent bona feina en aquest camp, però també li vull preguntar què es pot fer i si hi ha una cosa que s'estigui fent per aterrar les oportunitats que obre aquest nou sectors a poblacions com barris com la Marina, jo insisteixo, que són sectors per als quals la ciutat està fent una inversió important, hi ha una bona feina, però com fem perquè també els barris com els nostres participin d'aquestes oportunitats? Formació. La resposta és formació. Des de Barcelona Activa, que qui ens escolti igual li sona, que és el gran àmbit de promoció econòmica de la ciutat de Barcelona, una de les coses que es fa és formació. El sector tecnològic a la ciutat necessita en aquests moments més de 10.000 llocs de treball nous en el sector de la tecnologia, que vol dir, la tecnologia no només són els enginyers, estem parlant de programadors, estem parlant de manteniment, de xarxes, estem parlant de moltes categories professionals de tot tipus que poden ocupar-se i que poden treballar en aquestes empreses que ara tenen la demanda. Hi ha un problema que és que el nivell de formació del sistema reglat, de la formació professional tradicional, no està cobrint totes les necessitats que tenen ara les empreses a la ciutat de Barcelona. Nosaltres, des de Barcelona Activa, els darrers 3 anys, hem format més de 40.000 persones de tots els nivells d'aprenentatge tecnològic. Des de la gent gran, que ha de saber com demanar una cita al metge o com fer una reserva per internet, que aquesta és la més bàsica, fins a programadors i programadores de totes les edats
i sobretot que provenen d'altres sectors que tenen menys demanda d'ocupació, no? L'IT Academy, Escola 42, són exemple perquè la gent que passa per aquests cursos de formació a vegades ens els treuen de les mans, a vegades no acaben ni la formació perquè hi ha molta demanda. Per tant, es pot fer i això arriba a sectors de la ciutat i a gent que o bé no ha trobat feina o bé vol canviar de feina perquè sap que si té alguna habilitat no cal ser enginyer, senzillament has de tenir una certa inquietud i una certa habilitat en fer servir la programació o fer servir els ordinadors. Aprofundirem sobre aquest tema en el barri perquè la Marina també comença a participar una mica d'aquest sector tecnològic. Però abans li vull preguntar per una dada que vostè coneix molt bé, però també vull preguntar-li perquè una de cada 4 persones a Barcelona es troba en risc de pobresa i és una dada que ha augmentat un 35% els últims anys, el que vol dir que la població en risc de pobresa a Barcelona s'incrementa a un ritme molt accelerat. Què li diu aquesta dada? A mi les dades, més que les dades, em preocupen les persones, no? I les persones que hi ha darrere d'aquestes dades. I em diu 2 coses. Una, que la ciutat ha de ser un lloc on es pugui prosperar econòmicament. Nosaltres el que hem d'afavorir és que hi hagi oportunitats per a la gent de trobar una feina i una feina digna perquè surtin de situacions de pobresa o de risc d'exclusió. I 2, fer els ajuts per la gent que està en una situació més greu i més estructural amb ajuts com el de la Renda Barcelona que nosaltres hem proposat i que jo he proposat posar en marxa si sóc alcalde, que complementi algunes de les rendes que es donen ara a persones sense ingressos perquè viure a Barcelona és molt més car que viure a Hospitalet o a Cornellà. Anar al supermercat a Barcelona és més car que a altres ciutats i ja no et dic els preus dels lloguers. I per tant, en aquestes franges que en aquests moments estan en risc d'exclusió social, s'ha de reforçar fins a un 10% aquests ajuts, però el més important, insisteixo, és les oportunitats de treball. La zona franca, la Marina, els barris de la Marina, i la gent que s'està escoltant ho sap perfectament, sobretot la gent més gran, era el barri dels treballadors de la SEAT. Era on els treballadors de la SEAT vivien, bàsicament, i de totes les indústries de la zona franca. Doncs bé, hem d'aconseguir que les noves indústries i les noves empreses que se situïn a l'entorn de la zona franca tornin a ser el lloc on els veïns dels barris de la Marina tornin a treballar. Com? Doncs fent la formació adequada que aquestes empreses necessitaran. Per exemple, a Silence, que és l'empresa aquesta que fabrica motors elèctrics, necessitaran tècnics que estan especialitzats en mecànica elèctrica, que és una nova especialitat que està emergint i que no hi ha tanta formació. Què hem de fer? Doncs l'antena que ja tenim aquí, amb la delegació que tenim aquí de Barcelona Activa, és incrementar la formació, perquè si no, no trobaràs la feina, la formació amb els sectors que tenen a veure de les empreses que es situaran a la zona franca. Aquesta és la clau. Perquè aquesta està la tradició d'aquest barri. I molta gent que ens està escoltant ho sap perfectament perquè són fills o nets de treballadors de la SEAT. No? Això s'ha de tornar a fer o s'ha de poder tornar a fer en el futur. I home, ara li vull convidar a fer una mena de joc, però abans també volem deixar espai. Vostè parlava de que li preocupa la gent jove perquè és veritat que té un problema important. Hi ha un tema d'habitatge, un tema de feina, un tema de precarietat, que la gent jove va encadenant. Concretament, per la gent jove, què esteu pensant vosaltres? Doncs en l'àmbit de l'habitatge, la construcció prioritària d'habitatge ha de ser pels menors de 35 anys. Per tant, hi haurà Clar, hi haurà un condicionament per afavorir que la gent jove entri. O sigui, hi haurà un tall d'edat, abans fa uns anys eren 30, fa uns anys eren 25, jo quan era jove era fins als 25. Jo vaig tenir el meu primer habitatge, el meu primer pis propi va ser una borsa de lloguer jove, que aleshores crec que era menor de 30 anys. Això ho hem de pujar perquè avui l'emancipació arriba més tard, perquè tots vivim més anys, però prioritàriament ha d'anar, insisteixo, a la gent de la classe mitja i treballadora. És a dir, la gent que ja té una feina, que guanya 1.100, 1.500 euros i que en aquests moments ha de marxar a la ciutat perquè no té un habitatge. Aleshores, nosaltres hem de fabricar aquests habitatges assequibles perquè sigui possible que la gent jove no hagi de marxar de la ciutat. D'acord. Doncs ara li convidaré a valorar aspectes de ciutat, però per fer una mica, com que són complexos, farem una mena de joc.
Llavors, no farem d'entrevistat i entrevistadora, sinó que farem d'enquestat i enquestadora. Molt bé. Jo li convidaré a que em digui si està d'acord, si està en desacord o si està d'acord però matiza. En cada enunciat vostè podrà, jo aniré dient 5 enunciats i vostè podrà matisar el que vulgui, sí? Molt bé. Comencem. Doncs el primer enunciat. Impulsar més superilles i més carrils bici. Parcialment d'acord, parcialment desacord. Carrils bici sí amb sentit comú. Superilles, si és com la que s'està plantejant a l'Eixample, no estic d'acord. Crec que a l'Eixample el que s'ha de fer és guanyar verd als interiors d'illa. Durant l'etapa socialista vam recuperar 42 interiors d'illa, que són els jardins que hi ha dins de les mansanes de l'Eixample, que quan es va dissenyar l'Eixample, originàriament en Cerdà, el que pensava era que mantenir un equilibri entre els vials, entre els carrers i els interiors d'illa on hi ha de ser el verd. Crec que la forma natural, menys traumàtica, menys agressiva, de créixer en verd a la ciutat és els interiors d'illa de l'Eixample, en el cas de l'Eixample. Després, evidentment, perquè últimament només parlem de l'Eixample. I quan parlem de la superilla només parlem de l'Eixample. I jo amb això soc molt crític. A la ciutat de Barcelona hi ha 10 districtes. Si la superilla que s'està plantejant per part de la senyora Colau i els comuns es fes, aquests 23 eixos costen més de 1.000 milions d'euros. 1.000 milions d'euros és el que l'Ajuntament es gasta en totes les inversions públiques per tota la ciutat durant 2 mandats, 8 anys. Per tant, és impossible, és inviable. Jo crec que hem de tenir més sentit comú, s'han de pacificar carrers, hem de baixar la contaminació i el soroll, sobretot a través de l'electrificació dels cotxes i de les motos. Aquí mateix tindrem ara fàbriques, la SEAT fabricarà cotxes elèctrics i motos elèctrics Silence, aquesta empresa que anirem a visitar, i aquest és el futur de la mobilitat sensata. Després parlem, suposo, que de metro i de tramvia, però jo crec que la cosa anirà per aquí i lo raonable, lo sensat, el que sempre la ciutat ha fet és fer un pas, avaluar, madurar, fer el següent pas i no, diguem-ne, imposar models sense que estigui contrastat del tot. No? Jo estic a favor de les especificacions que s'han fet, jo no estic en contra, però crec que parlar de 22 eixos a l'Eixample senzillament és inviable. El carril bici de la Marina, què li diu? Bueno, el que hem de és reurbanitzar el passeig de la zona franca. Ara en parlarem, perquè el passeig és tot un apartat. Per tant, el carril el que ha de fer és passar pel mig, no passar pels costats. D'acord. Segon enunciat. Seguir el model de turisme sense gaires restriccions als inversors. El turisme no pot créixer més en nombre de visitants. El que hem de fer és créixer en qualitat. I, per tant, en aquesta ciutat hi ha regles, en aquesta ciutat hi ha normes, s'han de complir, i ja ho hem dit moltes vegades, la planta hotelera a la ciutat no pot créixer més. Estem al límit del que pot suportar la ciutat. És una indústria que jo defenso, hi ha molta gent que viu d'això, però tot té un límit. D'acord. Tercer enunciat. Prioritzar la construcció d'habitatge públic i limitar els preus de lloguer. Les dues coses, d'acord. Totalment d'acord. Totalment d'acord, les dues. O sigui, que ningú es pensi que només limitant els preus del lloguer solucionem el problema de l'habitatge. Solucionarem que sigui tan car el que hi ha disponible, però és que necessitem molt més. De què depèn? Què s'ha fet? No, el que s'ha què de es fer pot millorar del que s'ha fet? Construir, home, s'ha de construir molt més. La ciutat de Barcelona, la seva primera corona, necessitarà els propers 10-15 anys 100.000 habitatges. Perquè la gent no hagi de marxar fora o molt lluny de la ciutat. Nosaltres ara tenim el planejament vol dir previst, per començar aquí, zona franca de l'Avenida pel Vermell, 22 arroba nord, Sagrera, Bon Pastor, fins a 40.000 habitatges, dels quals el 60% seran de protecció, però s'han de fer. I això vol dir recursos de la Generalitat i de l'Estat, sobretot de la Generalitat, que és la competència, i permetre també la inversió privada, perquè es faci possible. És vostè partidari mantenir la reserva del 30% perquè sigui de tota nova construcció protegida? Sí, però no així. Amb el 30% tal com està regulat ara, només s'han construït 10 pisos a l'any socials. No funciona. S'ha de canviar. I jo proposo dues coses. Una, que no s'apliqui el 30% a les rehabilitacions,
perquè el que necessitem, el missatge que estem llançant constantment des de l'administració és rehabilitar, rehabilitar, rehabilitar. Per què? Perquè com que la ciutat no pot créixer, el que hem de fer és millorar el parc d'habitatge i, per tant, eliminar el 30% de les rehabilitacions, i a l'altre 30% el que hem de fer és donar l'opció al promotor a que es converteixi en diners que nosaltres invertirem en construcció de nou habitatge al centre de la ciutat, comprant solars i fent habitatge de lloguer. Perquè si seguim com fins ara, amb el tipus de 30% tan rígid que hi ha ara, senzillament no s'està produint la inversió, no s'està construint habitatge a la trama urbana, a la ciutat que ja està feta. Les dades són contundents, només s'han construït aquests 50 i pico pisos en els darrers anys i no ens ho podem permetre. Hem de desbloquejar, hem de desestopar això i per tant el 30% sí, però que es pugui convertir en euros que nosaltres invertirem en recursos per habitatge protegit i treure'l de la rehabilitació. La rehabilitació que necessita és treure-li càrregues perquè es protegeixi d'una forma més ràpida. D'acord. Anem pel següent enunciat. El pla de barris ha estat útil però del tot insuficient. D'acord. Vostè parla d'un nou pla de barris. Totalment. D'un nou pla de barris que arribi a més barris. I un pla de barris que ha de contemplar la transformació urbana de forma coordinada amb la política social, amb participació comunitària, que vagi més enllà dels actuals 20 i pico barris on s'està actuant. Hem de posar el llindar dels barris on s'ha de fer aquestes inversions. Durant aquest mandat hem invertit a l'entorn de 150 milions d'euros en els 4 anys. Hem de doblar aquesta xifra. Hem d'introduir, insisteixo, tot el que són les petites transformacions urbanes, la millora de l'espai públic, perquè això dignifica els barris. Això ha d'estar en el pla de barris. Exacte. Això ho hem de sumar al pla de barris, perquè això vol dir transformació física, transformació social, participació comunitària. Amb algú que tingui una alta responsabilitat en aquest àmbit, i com sabeu, jo he proposat a Lluís Rabell, que va estar, és un històric dirigent del moviment veïnal a Barcelona, que accepti estar a la meva candidatura, cosa que ha fet i estic molt orgullós, i que a més dirigeixi justament la política del pla de barris en els propers 4 anys. I com es pot garantir que la gent realment dels barris participi definint les necessitats en aquestes inversions? Doncs no quedar-se amb la formalitat. No? Jo crec que l'Ajuntament té molts mecanismes de participació, a vegades fins i tot masses, mecanismes de consulta, i s'han d'habilitar mecanismes que siguin realment de participació, que tenen una data d'inici i una data de final. Jo no crec que amb aquests processos participatius infinits que serveix per tenir marejada la gent durant molt de temps, sinó que hi hagi instruments que siguin de participació eficaç i a la qual arribi a tot el teixit associatiu d'un barri, no només a una part. Anem pel següent enunciat. La neteja i la seguretat de Barcelona són deficients i no estan a l'alçada de la ciutat. S'ha de millorar. Òbviament s'ha de millorar. Hem tingut un problema amb la gestió del canvi de les contractes de neteja que ha provocat problemes. Jo no estic gens content en com ha anat. S'està millorant, s'ha fet un esforç d'inversió. Jo crec que se solucionarà, però no estic gens satisfet. I pel que fa a la seguretat, miri, l'Ajuntament en aquests 4 anys ha augmentat en 1.000 el nombre d'agents a la Guàrdia Urbana. 1.000, 250 cada any. És el que vam prometre fa 4 anys i és el que hem complert quan s'ha acabat el mandat. 250 cada any. Però encara necessitem 600 Mossos d'Esquadra més, perquè la seguretat pública, perquè qui ens escolti ho entengui, els delictes, qui els persegueix és la policia de Catalunya, no la Guàrdia Urbana. La Guàrdia Urbana vetlla per l'espai públic, pel civisme, pels sorolls, tot el que és la convivència a l'espai públic. És la seva missió principal. La persecució del delicte correspon a la policia. Nosaltres vam demanar a l'inici de mandat, vam dir, nosaltres posarem 1.000 policies més, 1.000 guàrdies urbans més, i els hem posat, i vam demanar a la Guàrdia Urbana, als Mossos d'Esquadra que posés, al Departament d'Interior, que posés 600. No els ha posat encara. En parlarem també, però volem avançar. Li vull preguntar ara per qüestions concretes i de molt d'interès aquí al barri. Parlarem de la Marina.
I una primera pregunta, perquè vostè fa res parlava del pla de barris, una primera pregunta també que li vull fer, pensant també en que aquestes enquestes, de moment, aquest somriure que vostè despenja, doncs sembla que realment teniu oportunitats reals d'arribar a l'alcaldia. Hi ha una sensació en la ciutadania, candidat, de que les institucions, i aquí no només l'Ajuntament, sinó les institucions en general, han perdut la capacitat de connectar amb la ciutadania. No em refereixo estrictament a espais de participació, que segurament formals que hi són, però per alguna raó hi ha una mica de divorci, no? Entre una ciutadania majoritària, un sentiment majoritari de la ciutadania i aquestes institucions. Dic connectada, sí. No comunicada, connectada. No sé jo si vostè té alguna reflexió en aquest sentit, perquè jo diria que en el nostre barri això es nota. Clar. Quan la política deixa de parlar dels problemes concrets de la gent desconnecta de la política. I hem estat molts anys, masses anys, a Catalunya i a Barcelona, parlant de temes que no tenen a veure amb la vida quotidiana de la gent. Hem estat en un procés, en un debat sobre la independència de Catalunya que ha durat una dècada, per exemple, a la qual no es parlava ni de salut, ni d'educació, ni d'energies renovables, ni de com portar el metro a la Marina, no hi havia inversions. Però que reflectia un estat d'ànim, no sé si vostè coincideix també, no? Un estat d'ànim que té a veure amb uns anys molt durs des del punt de vista del conflicte polític que hem tingut a Catalunya, uns anys molt durs de la pandèmia, no ens oblidem. O sigui, aquest mandat hem estat 2 anys i mig, pràcticament en pandèmia. I l'Ajuntament i les institucions, com a mínim l'Ajuntament, s'ha dedicat a salvar vides i a salvar llocs de treball. No una altra cosa. Això desgasta la salut mental de la ciutadania. Sortim de la pandèmia i comença una guerra. I una guerra que té conseqüències a la factura de la llum i del gas. I que encara complica més i amb la inflació, que és un dels problemes que tenim ara, que és el preu de l'enciam i de la barra de pa. Que han sigut molts problemes acumulats que, efectivament, jo crec que el govern d'Espanya està donant resposta, s'ha pujat el salari mínim, s'han pujat les pensions un 8%, s'intenta contenir el preu de la pujada dels aliments a través dels comptes de l'IVA, s'estan fent molts esforços per contenir aquests problemes, però és normal que després de tants anys, insisteixo, en que la política no s'ha ocupat del dia a dia de la gent hagi desconnectat en la mesura de la política. No? I també crec, a sensu contrari, que en la mesura que tornem a parlar del que preocupa la gent, que és la feina, l'habitatge, la salut, el transport, i la gent vegi que passen coses i que allò que demanen o allò que proposem acaba passant, es tornarà a donar valor que en té i molt participar en unes eleccions o donar importància a la política, no? Doncs fent que la gent que ens escolta també, ara mateix són temes molt puntuals, molt de la Marina segurament, que nosaltres volem tractar. Li vull preguntar, perquè jo ja sé que vosaltres, els que veniu a la Marina, teniu potser aquesta sensació de que ens repetim, però és veritat que tot i l'esforç que hi ha hagut de l'actual govern per fer que la parada de foneria i foc del metro estiguin habilitades i funcionin i hi hagi aquesta connexió, no és la connexió que tant reivindicaven i que la necessitat de connectar-nos amb la xarxa de metro hi és, i a més, les ganes que tenim de sentir-nos també part d'una ciutat on la geografia ens deixa una mica despenjat. Què més es pot fer, senyor Collboni, per intentar que aquest projecte acceleri? Prendre's molt en sèrio que la forma d'estructurar la ciutat i l'àrea metropolitana és el metro. Tots sabeu que el que ens va costar obrir l'estació de metro d'aquí de Zona Franca. I tots sabeu, i si no ho dic, que això que ho havia de pagar la Generalitat, crec que, si no ho dic de cap, eren quasi 30 milions d'euros, els va haver de posar l'Ajuntament perquè la Generalitat no posava els diners. Ho dic perquè jo ara veig a altres representants polítics de partits que han governat la Generalitat que havien oblidat les inversions en el metro a la Marina i a molts barris de Barcelona. Recordo que tenim la línia 9 enterrada i sense acabar, i que tenim pendent la línia 2, que és una de les que ha de connectar els barris de la Marina i especialment la parada de motors. La prioritat en el cas de la Marina és línia 2 motors. Però la línia 2 és un projecte que encara està més verd, no? No, verd, però s'ha de fer.
És a dir, no, ho dic perquè vindran... Sí, ara venen eleccions i tothom diu coses, no? Que està molt bé, no? És connectar pel Morrot. Bueno, és més fàcil allargar línies de metro que connectar pel Morrot en aquests moments, per exemple. I insisteixo, ara s'ha fet o s'està tornant a fer gràcies a que hi ha hagut, per exemple, un acord de pressupostos durant aquest mandat i, entre altres coses, s'invertiran 52 milions d'euros en millora d'accessibilitat a les estacions del metro i fins al 2030 s'amplien en 16 el nombre de parades. La resposta és més metro. Més metro. De veritat que tothom ara té idees i tothom fa volar coloms i tothom fa connexions, però l'important és més metro. La Generalitat deia que tenia un problema de finances aquí. Realment podem tenir una expectativa de que això avançarà? Bueno, ara s'han compromès 1.000 milions d'euros fins al 2030. Que contemplen aquesta... Exacte. Sí, i per tant, jo espero que això s'acompleixi. I en concret vull interpel·lar directament al partit que governa la Generalitat, que és Esquerra Republicana, que ho faci possible. Perquè, insisteixo, l'última estació que es va fer aquí a Zona Franca la va pagar l'Ajuntament. La paga l'Ajuntament. I l'Ajuntament no fa estacions de metro, perquè no és la nostra competència. No tenim tants diners, som un Ajuntament. Tenim 10 vegades menys pressupost que la Generalitat. I nosaltres tenim la Guàrdia Urbana, l'espai públic, la neteja, habitatge, i per tant això han de ser altres administracions, en el cas del metro, la Generalitat. D'acord. Parlem del Prat Vermell, candidat, perquè el Prat Vermell és un barri gairebé nou, avança molt, tenim nous veïns que ja han arribat, estem contents també, la gent que arriba, hi ha unes oportunitats aquí que s'estan obrint i promotors i veïnat ara reclamen també que s'acceleri l'arribada d'equipaments bàsics. Com va això? Doncs ha d'anar ràpid també. Aquí, quan es fa un barri nou o creix un barri, jo crec que és molt important una cosa. Primer, que se sentin del barri. Que la gent que arribi a aquestes noves promocions d'habitatge se sentin del barri. I que la gent que viu o que viviu al barri els sentiu, com tu has dit, com a nous veïns. No és una altra cosa diferent que a terra hi ha. I per tant els serveis s'han de dimensionar en funció de la gent que ve. Han d'augmentar des d'escoles bressol i especialment centres educatius i CAP. Tot això està previst. Perquè quan tu fas el planejament d'un nou barri, sobretot el creixement que tindrem aquí a Marina Prat Vermell, el que has de fer és reservar sòl, espai, per fer el CAP, per fer l'institut o per fer l'escola, i qui ha de fer l'institut, el CAP i l'escola torna a ser la Generalitat. I per tant, òbviament, això s'ha d'atendre i a la mesura que creixi el barri, que aquests nous serveis públics s'han de posar en marxa, òbviament. Si ens atenem a això, la Generalitat havia d'haver construït aquí un munt d'equipaments i no ha arribat cap. Bueno... Ho diem perquè entrem aquí en un motiu... Ho dius amb tota la raó del món, però nosaltres ja fem molt i moltes vegades molt més com a Ajuntament del que ens tocaria fer i pagar. Tots els habitatges que s'estan fent públics a la ciutat de Barcelona, els més de 2.000, els està pagant l'Ajuntament. I saps qui és l'administració competent en matèria d'habitatge a Catalunya? La Generalitat. La Generalitat. I quan ha invertit la Generalitat a Barcelona? 0 euros en habitatge. Quan ha invertit l'Estat, que no té competència directa durant aquest mandat, amb un acord que es va fer amb el ministre Ábalos, 71 milions d'euros. Vull dir, nosaltres hem d'afavorir, hem de propiciar el diàleg, reivindicar davant la Generalitat que els nostres nous veïns i veïnes tinguin tots els serveis. Nosaltres posem una part d'aquests recursos i els posem. L'escola bressol, per exemple, li toca a l'Ajuntament? L'escola bressol li toca a l'Ajuntament fer-la, però després mantenir-la és a terços. És un terç la Generalitat, un terç les famílies i un terç l'Ajuntament. I nosaltres anem fent escoles bressol. Aquest mandat haurem fet, si no recordo, ho dic de cap, 5 escoles bressol noves a la ciutat. Ja en tenim més de 100. Per cert, totes fetes a l'etapa socialista. Totes fetes, vam arribar a 90 i pico en etapa socialista. Això és fonamental perquè diguem-ne, per la pròpia natalitat, diguem-ne, perquè la gent s'animi a tenir fills i que tinguin una educació de 0 a 3 anys que sigui de qualitat, no? D'acord. Parlem de la dinamització econòmica al Prat Vermell. Hi ha una preocupació perquè vostè sap que aquella zona va guanyant vida a nivell de veïnat, teníem el nucli de Duaraunós,
Però ara la idea és que els veïns també facin vida, que no només sigui un barri dormitori. Però no hi ha, de moment, cap mesura concreta, per exemple, per impulsar el comerç de proximitat al Prat Vermell. Mesura concreta pensada per la zona? Bueno, Ho pregunto. No, a veure, normalment qui fa el comerç de proximitat són els veïns. És a dir, nosaltres el que hem de conscienciar la gent i facilitar, i aquí amb els eixos comercials de la Marina treballem molt colze a colze i amb el propi mercat hem treballat molt això. Si recordes, no fa massa vam fer el Tastam, que és l'experiència aquesta de posar sobre el mercat, vam posar tota una... on tots els bars i restaurants del barri van posar una paradeta per promocionar, no a la ciutat, en el propi barri, per exemple, tota la restauració, no? I perquè la gent s'animi a consumir en el propi barri. La clau és que tothom ha de ser conscient que a la mesura que vas a comprar la botiga del teu barri estàs ajudant no només al comerç del teu barri, sinó al teu barri també. Però també es podria fer alguna mesura per incentivar, no? Aleshores, des d'aquest punt de vista, nosaltres ajuts a l'obertura de nous negocis, ajuts a la contractació. Jo sé de comerços d'aquí del barri que han contractat gent nova amb un programa que vam fer de contractació per tenir més personal a algunes botigues. Digitalització, com està la xarxa, com venda per la xarxa, climatització, eficiència energètica. Aquí tenim projectes disponibles que en aquests moments molts comerços de la ciutat estan fent, que possibiliten i faciliten l'activitat econòmica, no? I en aquest sentit hi ha d'haver-hi baixos comercials, hi ha d'haver-hi aquests ajuts que ja en aquests moments hem posat en marxa des de l'Ajuntament i sobretot, i això t'ho dirà qualsevol botiguer o qualsevol comerciant, clients. Clients vol dir que la gent del barri ha de ser conscient que ha de comprar prop de casa el que pugui o el que consideri, perquè és la millor forma d'ajudar no només al comerç, sinó al seu barri. D'acord. Li vull preguntar també, candidat, per un tema que ens preocupa i ens ocupa aquí a la Marina, que és una reflexió també de cara a tot el polígon industrial que tenim aquí al costat, però també el port, el consorci, la fira, infraestructures grans i que econòmicament aporten moltíssim a la ciutat, però que també ens han significat al llarg de la història una limitació pel que significava tota aquella zona per barris com els nostres. És increïble, i permeti'm utilitzar aquesta expressió, que fins ara no tinguem o sigui, continuem estant un barri aquí al costat i no estem connectats a nivell laboral, ni tan sols a nivell de veïnatge, no? Perquè s'ha de dir que s'està fent bona feina, que són infraestructures importantíssimes per Barcelona i que s'impulsen projectes que realment doncs, fent seguiment, però que no acaben aterrant concretament en una població ni que sigui mínima aquí, no? a la zona. Llavors, tampoc hi ha projectes que ens connectin cap allà. Jo no sé com ho podem fer, això, no? Això jo crec que també el teixit associatiu dels barris poden fer propostes que sou els que viviu el dia a dia, els que esteu connectats amb els neguits dels veïns, per fer les propostes que efectivament relliguen aquesta realitat, no? Jo quan parlava del barri històric de la Marina i de la vinculació que tenia amb la zona franca, però clar, abans era una gran empresa, que era la SEAT, tota la indústria auxiliar de l'automòbil, si m'apures Mercabarna, que és un altre actiu que tenim i que genera molts llocs de treball, a Mercabarna hi ha més de 7.000 empreses i més de 25.000 treballadors. Jo crec que és molt important, i segurament són realitats que viuen d'esquenes, no? I molts veïns, sobretot els nous, no són conscients de que aquí a 2 quilòmetres es genera la riquesa i els llocs de treball que són tan importants per Barcelona i per tota l'àrea metropolitana, no? I crec que relligar el que et deia al principi de l'entrevista, la Barcelona per viure i la Barcelona per treballar, és molt important. I és molt important perquè quan prens consciència d'aquesta doble dimensió, fas polítiques públiques, fas infraestructures, fas equipaments que relliguen aquestes dues realitats. Clarament, jo crec que en els barris de la Marina l'aspecte formatiu que faci de pont, físic fins i tot, entre el barri i el polígon, entre els veïns i les empreses que es vagin establint, és fonamental perquè a partir d'això també es genera una dinàmica que és diferent, no? Que no és viure
d'esquenes al que és la realitat del propi barri, del propi districte, perquè al final la zona franca és Barcelona. És Barcelona. Reconeix llavors que manca un punt de connexió. Sí, jo crec que ho hem de treballar. Per començar, de consciència, jo crec que també de consciència que s'anà perdent amb el temps és normal, no? Que la gent més gran del barri, que hi ha molta gent gran al barri que ho explica, tenien molt interioritzat, no? Venien a viure aquí perquè treballaven allà. Això ha canviat. Per bé i per mal, també per bé, perquè ara no cal... Hi ha un tipus de feina molt diferents que no només és el de la indústria, però forma part de la història dels barris de la Marina, de la identitat dels barris de la Marina. Si hi ha un barri obrer, per definició, han estat els barris de la Marina, perquè on vivien els obrers que treballaven a la zona franca i que treballaven sobretot a la SEAT. I, per tant, forma part de la idiosincràsia d'un barri. I crec que una forma de reprendre diguem-ne això, la identitat, la il·lusió, la dignitat d'un barri és saber per què va néixer aquí un barri i quin és el sentit de que la gent venís a viure aquí i quines virtuts també té i avantatges ha de tenir viure un barri com els barris de la Marina. Finalment, no vull acabar ni tancar sense preguntar també per una aspiració històrica molt compartida aquí al barri, que és la transformació estructural del passeig de la zona franca, un passeig que també la gent gran de la que vostè parla i d'aquella època recorda, no? com un passeig amable que ells van conèixer i que traslladen i que definitivament reivindiquen que pugui tornar. I també d'aquest pla de litoral que molta gent encara no li sonava, però cada vegada sona més perquè és veritat que a la zona tenim l'oportunitat de posar-ho en marxa i de fer una transformació urbanística a l'alçada del que la Marina, em sembla, també reclama de Barcelona, no? Senyor Collboni. La Marina és Barcelona, Sembla que parlis de la Marina com si Barcelona fos una altra cosa. Sí, la Marina també és Barcelona. La Marina és Barcelona. Li vull preguntar, si vostè arriba a ser alcalde, què tindrem del projecte que hi ha sobre transformar el passeig i del projecte del pla litoral? De la transformació del passeig ja et dic que això ja ho tenim compromès en el programa electoral i que s'ha de fer exactament com tu ho has denominat, que a mi m'ha agradat molt, no? Que és fer més amable el passeig. Jo crec que a la mesura que està canviant el barri, d'una banda perquè ve més veïns i veïnes, però també perquè és un barri que ha envellit, que cada vegada viu més gent gran, l'hem de fer més habitable. I jo crec que hi ha una cosa que no ha funcionat. Jo soc molt partidari que quan les coses no funcionen es canviïn. S'ha de dir. No, s'ha de dir i s'ha de canviar. El carril bici, el passeig de la zona franca, tal com està fet, provoca més perjudicis que beneficis. I per tant s'ha de replantejar. I en moltes avingudes grans de la ciutat el que hem fet és posar el carril bici pel mig. Passa al paral·lel, passa a Passeig de Sant Joan, per què no ha de passar a la zona franca? I a més això ens ha de permetre refer el passeig, reordenar-lo, ampliar-lo, posar més verd. Aquí sí, més verd, perquè és la forma de fer més amable i més... Això és el que jo em puc comprometre realísticament a fer durant el proper mandat o a començar a fer durant el proper mandat. La connexió del litoral és una connexió molt ambiciosa, de la qual se n'ha parlat molt i s'ha fet molt poc. D'acord. Entre altres coses perquè és molt car i molt complexa, la qual cosa vol dir que ho aparquem. Hem de connectar, per la part del litoral, els barris de la Marina amb el centre de la ciutat. Això és un vell projecte i un vell programa que ha sortit moltes vegades. Jo no vull fer promeses al vent, perquè després a mi m'agrada tornar als llocs i poder mirar els ulls a la gent. Ja tu has dit que jo porto molts anys, jo tinc l'orgull d'haver compromès projectes que s'han fet. Perquè després torno i si no els has fet et diuen, ara algun exalcalde que ha vingut per aquí, es diu, no, s'ha de fer una connexió, es deia, no, la connexió d'un tramvia pel Morrot. Bueno, doncs han passat 10 anys i aquells 4 anys que va estar aquest alcalde, que va estar el senyor Trias en concret, no es va fer res. Res. Ni una trista parada de metro. Per tant, jo crec que amb això s'ha de ser més seriós. Hem de connectar els barris de la Marina per la zona del Morrot i per el litoral, però això trigarà més temps. Jo crec que ara, de forma immediata, el que podem comprometre i el que es pot fer i el que s'ha de fer, reconeixent que no ha funcionat
per començar el carril bici, la prioritat, per dir-ho així, és el passeig de la zona franca. Tenim també, permeti'm, tenim la preocupació de que aquesta reforma del passeig de la zona franca sigui una reforma per sobre, que no és l'aspiració. La idea és fer una transformació estructural de tot allò. I també li pregunto del tema del pla litoral, tot i que en 4 anys és un projecte tan ambiciós que potser no s'arribi, què es pot fer en 4 anys? S'ha de començar a dissenyar i a pensar com es pot fer i sobretot com es pot finançar. D'acord. Amb això m'agrada ser sèrio i no fer volar coloms. Perquè a vegades jo sento alguna, anava a dir bajanada, però alguna inconveniència, i això és enganyar la gent. I a mi no m'agrada enganyar la gent i jo no vull enganyar la gent. Jo dic que el passeig de la zona franca es pot assumir per l'Ajuntament i es pot iniciar amb una transformació, he dit, no arranjament, sinó transformació del passeig, reordenar-lo, donar més verd, i podem començar a estudiar fórmules, estratègies, finançament del que ha de ser el pla de litoral i la connexió amb el centre de la ciutat. Però també vull ser molt realista, això costa molts milions d'euros, tenim moltes necessitats a la ciutat i jo crec, o nosaltres pensem, i és el que em diu la gent quan vinc al barri, que el que ara és prioritari és el passeig de la zona franca. D'acord. Jaume Collboni, candidat del PSC a l'alcaldia de Barcelona, gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres, ja saps que per mi és un plaer venir aquí i estar amb tu, parlar amb micròfons i sense micròfons, aquesta vegada amb micròfons. Gràcies. A tu.